Així vivim al directe a Marlex Media Group. 7 multicàmeres, àudio lliure de sorolls, realització tècnica i dinàmica amb qualitat televisiva. Cada detall és important. So, càmeres, llum i equip humà. Garantim un àudio nítid, estable i professional. El teu missatge es mereix arribar més lluny. Marlex Media Group, streaming professional per a marques que busquen impacte real. El sistema educatiu català arriba a un setembre carregat de reptes. Avui a Educació sense filtres en parlem amb l'Ignasi Fernández, advocat i president del Sindicat de Professors de Secundària, per conèixer més sobre on es troba la relació entre les peticions dels docents i l'administració. No t'ho perdis, comença Educació sense filtres. Benvinguts a Educació sense filtres, estem en un directe enmig del juliol per parlar de com es troba avui la relació entre els docents i l'administració pública a Catalunya, perquè va acabar el curs amb tensions que han quedat obertes i volem conèixer els reptes del sistema educatiu per al proper curs que començarà al setembre. Avui, per això, tenim a l'Ignasi Fernández, advocat, secretari general del Sindicat de Professors de Secundària. No dic les sigles perquè són molt llargues. Ha estat advocat del sindicat durant més de 20 anys i ara ho és, i a més, secretari general. Algú pot pensar per què un advocat i no un docent, que també va ser primer, ara m'estava explicant abans de començar el directe, el seu camí, el seu recorregut de professor o advocat, però per nosaltres, per Inèdit, és una de les veus que han incidit més en el debat educatiu a través de la via jurídica i de diverses sentències recents que a través de sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que han marcat i han canviat i canviaran, ho faran aquest curs també, el sistema educatiu català de fet. Doncs abans de començar, recordar-vos els que no estigueu subscrits i si us agrada, us interessa l'educació o més que l'educació, la vida en si i mirada a través de l'educació, doncs aquí sereu benvinguts a Educació sense filtres. Us heu de subscriure, que és absolutament gratuït, i donar-li a la campaneta per estar connectat amb el nostre contingut. Sabeu que no molestem gaire i ens ajuda a créixer. O sigui que res més, comencem donant-te les gràcies, Ignasi, per ser-hi avui aquí. És un moment especialment sensible, estem en juliol, en vacances, en molta moguda també dins del tema educatiu. Hi ha hagut un informe de l'OCDE que s'ha presentat fa pocs dies i arriba a setembre, comença el mateix dia 8 de setembre amb un informe PISA que serà determinant i possiblement en notícies molt negatives, així que benvingut. Doncs moltes gràcies per convidar-me. Perfecte. Comencem pel final. Jo crec que a vegades començo llegint les revistes pel final, els diaris, els periòdics i alguns llibres. I avui començarem analitzant com s'ha acabat el curs i en quin moment i quin paper ha jugat el vostre sindicat al panorama educatiu de Catalunya. Bé, jo diria que aquest curs la tònica i el protagonisme se l'ha endut la mobilització del col·lectiu i així jo definiria que ha estat un any convuls i frenètic, d'altibaixos, tensions, mobilització al carrer, espontaneïtat als claustres, reivindicant millores i bé, això es va acabar amb la signatura d'un acord que la meva organització va signar, on hi ha una sèrie de millores substancials i una part de qüestions que queden obertes i que se n'hauria de parlar més endavant i que no depenen de signar o no signar, sinó perquè estem parlant de millorar el dia a dia a l'aula i incrementar o solucionar el tema del currículum, i això passa per canviar lleis, decrets i governs, no aquests, sinó tots els anteriors també. I això és una lluita a llarg termini que no es pot liquidar amb la signatura d'un acord. Quin sentiment dominant creus que s'ha quedat als claustres?
Bé, hi ha de tot. Jo el que sí que he experimentat és que amb aquesta millora, diríem, del tema salarial, que és inequívoc, és una millora de gairebé 400 euros, la convocatòria de càtedres i altres qüestions, doncs crec que la gent està prou satisfeta, com a mínim a la secundària, però sí que hi ha com un sabor agridols o un gust agridols respecte al millorar el dia a dia a l'aula, no? Vull dir, com atendre aquesta inclusivitat a l'aula, que és molt difícil de gestionar, per exemple, i altres qüestions que sempre hi són, com la disciplina, etc. No? Aleshores, clar, això com millores? És el que deia, no? És una lluita a llarg termini, aquí pot haver un sabor agridols. I una visió d'optimisme per mi és l'empoderament que han tingut els claustres amb aquestes lluites, negant-se a participar en activitats voluntàries o, en podem parlar després, promovent l'eliminació del treball de recerca, etc. Jo estic satisfet perquè me recorda una mica els meus inicis com a professor, que era el claustre el que controlava i manava el dia a dia al centre, cosa que ara a Catalunya no és així. I això doncs, ha estat per mi una notícia satisfactòria, no? Gràcies a la mobilització. Perfecte. Jo em faig una pregunta, o potser, o sigui, vull transmetre com una percepció meva, que potser no és real, però a vegades tinc la sensació de que hi ha com un espai, com un gran buit entre la vida real de les escoles i el que percebeixen les famílies. O sigui, aquest descontent, recordo dels últims dies de les vagues, que per mi també, com, bueno, soc pedagoga i estic en departaments d'orientació, a vegades, al final de les vagues, que han set un èxit, han set a tota Catalunya, no ha set només a Barcelona, ni un dissabte, ni res, sinó que han estat estructurades, mantingudes, sostingudes. I les famílies estan com allunyades, estan com silenciades, perquè no els hi arriba, perquè no entenen a vegades el que demanen. O al revés, fem-ho al revés. Com explicaries, si ens està veient alguna família, aquestes demandes? Perquè ells només potser pensen com usuaris, no? De dir, el meu nen no va a l'escola, o si va a l'escola no li donen classe, no hi haurà lectives. Jo crec que hi ha moltes famílies que no estan al corrent del dia a dia a l'aula. Insisteixo, jo només vull parlar de la secundària, que és del que entenc una mica, no? No n'estan al corrent, potser perquè tot està amagat per un discurs del políticament correcte, pel pedagogisme, però el dia a dia a l'aula és el següent. Evidentment, hi ha excepcions. El professor de secundària vol arribar a la classe, doncs, amb un mínim de disciplina, que és una paraula dita en positiu, poder transmetre coneixements, que d'això es tracta en definitiva l'educació, que no l'insultin, perquè hi ha casos freqüents d'insults, menys, però també hi són d'agressions també físiques, bàsicament és això, i amb una inclusió que la pugui atendre. Això les famílies no sé si són conscients. I el que tampoc crec que saben és que quan arriba a final de curs, a l'ESO, doncs els escolars, els nens i les nenes, nois i noies, promocionen amb 3-4 assignatures suspeses, amb la qual cosa el professor que reivindiquem nosaltres, que és un professor especialista que ha de transmetre coneixements, se queda allà amb una frustració, perquè ell el que aspira és a poder ensenyar mínimament, no? Clar, jo no sé si les famílies ho saben, això, però se'ls ha d'explicar. Se'ls ha d'explicar que aquesta és la realitat del dia a dia. Jo estic d'acord que potser no arriba moltes coses i que alguns pares que es troben feliços quan deixen els seus fills a les escoles, i no vull dir res en detriment dels profes, perquè els professors no poden fer, estan absolutament desbordats, però algunes mesures que s'apliquen a les escoles s'allunyen molt de la inclusivitat en nom de la inclusivitat. Vull dir que els nanos no passin exàmens, que els nanos no tinguin a vegades per la seva situació material per poder progressar o per dir, bueno, com estan exempts doncs aleshores, vull dir, això deixa de ser un centre d'aprenentatge per convertir-se en un kindergarten o un centre lúdic. Sí. Les escoles. És que la inclusió és un tema molt complicat, molt complex, i el que no pot ser és donar una solució unitària per tothom. Jo diria que tot això és cas a cas. Aleshores, hi ha qüestions de tot tipus. Per exemple, hi ha alumnes nouvinguts amb la inclusió que no saben ni una paraula de castellà ni de català. I el que no pot ser és que estiguin allà ocupant la cadira sense entendre del que se'ls està parlant. Aquí la proposta seria reforçar el tema lingüístic.
però reforçar-lo amb contundència i no permetre que entrin a la classe fins que no tinguin les estructures bàsiques adquirides, no? Del llenguatge. Hi ha altres qüestions. Hi ha pares mateixos que demanen que els seus fills els portin a escoles d'educació especial. I sobretot el que hi ha és que hi ha com un col·lectiu o com un sentiment de que quan obres la boca i es poses aquesta crítica i que dius que aquest sistema s'ha d'avaluar i que l'escola ha de ser inclusiva, però aquest model no està garantint la inclusió real ni tampoc l'equitat, sinó més aviat la mediocritat, doncs hi ha determinats sectors que se te tiren al damunt. I això està passant també, no? I crec que les coses s'han de poder parlar, raonar i avaluar-les tranquil·lament. Perfecte. Quines tensions, aleshores, per resumir una mica aquesta part i passar a la següent, quines tensions començaran el curs vinent que no han quedat resoltes? Quines carpetes té sobre la taula el Departament d'Educació que les té tancades en fals o que... Jo crec que té les mateixes tensions que tenia en el sentit del dia a dia que explicàvem. Té una aula que no garanteix l'aprenentatge, no la garanteix, té un sistema legislatiu tant estatal però sobretot autonòmic que frustra l'aprenentatge i la transmissió del coneixement i tot el tema de la inclusió. Jo crec que el que s'ha resolt és el malestar que aflorava a principis del curs passat, que era el tema de la dignitat professional en el sentit del sou. Jo crec que aquest tema, més o menys, s'ha pogut resoldre, però clar, queda tot això pendent del dia a dia i això és una qüestió a llarg termini i s'haurien de prendre mesures molt radicals, no són reunions ni comitès. Estem parlant de derogar decrets i lleis. La veritat és que fa uns dies, de fet, o sigui, justament fa una setmana, avui som a dimarts, s'ha presentat el primer informe diagnòstic de la OCDE, Sí. que trobo un acte valent que el departament ho hagi fet, o sigui que no tot són crítiques, sinó trobo que és un acte valent organitzar un examen extern de màxima qualitat. Jo respecto molt la OCDE, tot i que té cosetes, però realment és un acte valent fer un examen fora de gent que a més, que ens compara amb països que són exemples en moltes coses i va dient. Vaig estar a la presentació i la veritat és que va estar molt bé. Ho posarem a la descripció, aquí aprofito per dir, recordar-vos que si us està interessant el que estem parlant doncs podeu subscriure-us al nostre canal i posarem a la descripció molta informació que anirà sortint al llarg d'aquesta entrevista. Una d'elles serà l'informe complet de la OCDE, que és el resultat d'un acord entre la Generalitat i l'Andreas Lecker, que es va presentar al gener del 2025, i que és al principi. Vull dir, hi ha 4 etapes, o sigui, és un llarg camí a recórrer, és un camí valent d'autoavaluació i examen profund i diagnòstic del sistema educatiu català. A veure si una vegada trobin totes les cosetes, després tenen la valentia de fer els canvis adequats. Quina lectura feu vosaltres d'aquest informe comparatiu? Creieu que està bé, que era necessari? Quina és la vostra opinió, la vostra posició? La meva opinió o la nostra opinió no és ni de bon tros tan optimista com la teva. Aleshores, nosaltres encomanem un informe, s'ha de dir que costa uns diners. Sí, sempre. Molts diners. A la mateixa entitat que és qui organitza les proves sobre les quals no estem conformes, i és la mateixa entitat. Clar, jo la primera pregunta que em faig és: el sistema d'inspecció català no està preparat per avaluar el seu propi sistema? Primera qüestió, que deixo aquí oberta. Segona qüestió, què és el que diu l'informe? Perquè l'informe, doncs, clar, jo m'he llegit el resum, no m'he llegit tot l'informe. Hi ha coses que compartim, però després també veig moltes evidències, no? Una, i valgui la redundància, diu que tota la millora educativa s'ha de basar en evidències. Home, doncs sí, perfecte, benvingut, però on són aquestes evidències? Hi ha qüestions que subscrivim, s'ha d'estructurar una carrera professional del docent, bé, tot això que dèiem de la convocatòria de càtedres, això és la promoció professional, els sèniors per primària, això ho compartim. Que s'ha d'avaluar la inclusiva, evidentment que s'ha d'avaluar, doncs avaluem-la. És que, clar, no hem anat més enllà, tampoc, no? I on jo crec que estem radicalment en contra és aquesta expressió que fan servir del lideratge pedagògic a les direccions. Amb això estem en contra. Catalunya és la comunitat autònoma d'Espanya on certament el poder de les direccions és, no diré absolut, però considerable i clarament és de les autonomies que té els pitjors resultats. Aquí estem parlant del decret de direccions, entre els docents se coneix així, decret de direccions i decret d'autonomia de centres, que permet
aquest lideratge pedagògic en un món de paradís, en un món ideal, doncs seria una solució acceptable, però aquí doncs, estem veient que determinades direccions doncs, fins i tot desobeeixen la normativa del departament, vull dir, fan el que volen. Dic determinades direccions, no la majoria. Aleshores, doncs, nosaltres li traiem ferro al senyor Schleicher, que és el president. Clar, el seu perfil sempre ha apostat pels projectes. Nosaltres estem en contra dels projectes, no d'una forma radical, sinó com a substitució de l'aprenentatge de transmetre el coneixement. Nosaltres volem enfortir les matèries, enfortir les disciplines tradicionals, no? Anem per aquí. Ell no està en aquesta línia. Aleshores, ja dic, li traiem ferro a l'informe. Parlarem més endavant, perquè farem després, parlarem exactament, que jo tinc, la veritat, moltes ganes de que m'expliqueu la vostra visió del treball de recerca i de totes les coses, les mates també, les matemàtiques. Personalment, el tema de l'informe de la setmana passada, jo vaig apuntar, o sigui, em van sobtar, llegint molt ràpid a l'informe, de que l'alumnat de Catalunya sigui el que menys, o sigui, afecció sent per anar a l'escola. Vull dir, és un tema emocional, potser això la gent diu, doncs no és el més important, però jo trobo que la dada era esgarrafada. Ara no, tampoc la tinc, l'hauria d'haver repassat. Però, o sigui, és l'alumnat, o sigui, que menys empatitza amb anar a l'escola. Vull dir, això és un sentiment, és molt difícil aprendre si tu no vas a gust, si tu no vols anar a l'escola. L'aprenentatge ha de tenir aquesta motivació intrínseca que l'alumnat no pot desenvolupar en un entorn que considera com a mínim no agradable. No diré hostil, perquè no es diu hostil, però alguna cosa passa que l'alumnat... Les comparacions són horribles, tot i que l'informe es basa en donar exemples d'èxit. Jo voldria donar, que va sortir també l'exemple de l'educació a Toronto. A Canadà és un dels països amb més immigració, amb idiomes, amb estats, de fets, reconeguts dins de Canadà, i curiosament és un dels països on es parla anglès o francès en algunes àrees, i és on la gent se sent, fins i tot els que no tenen com a primer idioma un dels idiomes oficials, se sent millor a l'aula, estimat, protegit, i bueno, és un dels models. I per què aquí no? A comparació de la resta d'Espanya, també. O sigui, l'alumnat català... Doncs és una bona reflexió. Però el que està clar és que aquesta autonomia, les altres també, però aquest especialment, lidera la idea aquesta, o gairebé diria el dogma, de mirar només pel benestar emocional de l'alumne, pels projectes, per apartar-se de lo que era l'ensenyament tradicional. Catalunya és pionera amb això, i ho dic en sentit negatiu. Aleshores, clar, si els alumnes... Està demostrat que una persona, mirem nosaltres mateixos, la nostra biografia, quan més aprens, quan més saps d'una matèria, més vols aprendre, no? Més interès hi ha. Si tu vas al col·legi i tens la sensació de que jugues i poses gomets o fas projectes que de vegades queden així com en abstracte, que no millores, que no s'avalua, no recompensa l'esforç és una paraula que no existeix, que aprovem a tothom igual, és a dir, que el company que penja 4 assignatures també promocionarà curs. Clar, si aquest és l'ambient, i especialment ho és a Catalunya, desincentiva l'aprenentatge i les ganes d'anar a l'escola. Jo crec que va per aquí. O sigui, és menys lúdic i més disciplina. Sí, jo estic d'acord, perquè en el fons, o sigui, posar-ho fàcil és tractar d'imbècil a l'alumnat. Clar. Vull dir, i jo crec que aquest sistema educatiu, com a mínim fins a aquest any, vull dir, tractar l'alumne és una falta de respecte cap a les capacitats d'aprenentatge que té l'alumnat, el nen, fins i tot de 2-3 anys. Vull dir, som animals que volem aprendre i, bueno, sempre parlo, ja ho sabeu, jo des del punt de vista naturista, i som animals que ens caracteritza i que hem evolucionat gràcies a la nostra estima per l'aprenentatge. I això, doncs, s'ha perdut una mica. Doncs això és el que està passant. Jo crec que està passant. Perfecte. Val. Això, bueno, seguim una miqueta més. El dia 8 de setembre cauran els resultats PISA. Jo crec també que aquest ha estat com una avançada, no?, de dir que Catalunya està malament i ja ho sabem. Vull dir, parlo, ja t'ho dic una mica així, però estàvem dient que s'ha perdut com 38 punts, que pot equivaldre a 2 anys de lectius. Vull dir, és a dir, estudiar en una escola pública catalana estàs com a 2 cursos enrederit respecte a una altra escola a la resta de l'Estat, o a una escola privada, potser.
més. Val? Aleshores, aquesta qüestió és important. Hem de ser, sense ser alarmistes, però hem de saber que hem de fer alguna cosa, que no podem ser els pitjors en lectura. I per què som els pitjors en lectura i en matemàtiques? Que tornarem a parlar d'això. Com podem donar-li la volta a aquesta situació, utilitzant les evidències de l'informe PISA i d'altres informes? Jo crec que s'han d'adoptar solucions contundents i radicals. Per exemple, i tornant una mica amb això que dèiem dels pares, a mi gairebé em plorava l'altre dia una mare perquè al seu col·legi, a les matemàtiques, estan fent servir el mètode Innovamat, que això està demonitzat i criticat per... Jo no sé de ningú que li agradi o que trobi que sigui productiu. Clar, i la impotència d'aquesta mare que es preocupa per l'aprenentatge del seu fill i que no pot fer res, doncs això el primer que hauríem de fer és eliminar aquesta qüestió, lo de l'Innovamat. Després parlarem de les matemàtiques de l'ESO. La lectura, què he de dir de la lectura? És que és fonamental. És que la lectura és la base de l'aprenentatge. Quan tenim riquesa lèxica, entenem el que ens estan dient de totes les matèries, de totes les assignatures. S'ha de fomentar la lectura, per suposat. Lectura i matemàtiques és el punt principal, sí. Jo hi ha una cosa que em fa una mica de gràcia i ho sento si algú se sent que em conegui tal, que puguem haver estat junts en algun espai escolar. No és per... És els moments de lectura que fan a primària i que els nanos no tenen consolidada la lectura. O sigui, si deixem sols els nanos com a moment de lectura i no saben llegir, si a mi em fiques davant d'un cotxe i no sé conduir, posaré la ràdio i m'ho passaré molt bé i saltaré a dins del cotxe, però no el podré conduir perquè ningú m'ha ensenyat a conduir. Aleshores, s'està fent com mitja hora diària de lectura a nanos que no saben llegir. No sé, per mi és el resum, veure això a les escoles, és el resum de que esperem que els nanos aprenguin la lectura de forma com por esporas, o sigui, que arriben un dia a classe o a casa i ja sé llegir perquè estic davant d'un llibre. I aquí les famílies poden ajudar també, A veure, evidentment sí, però no podem entrar el que es fa a cada casa i després als entorns. No, és un comentari. Però vull dir, és una pèrdua d'espais i de recursos. Quan parlem d'educació pública, que estem parlant bàsicament d'educació pública, estem parlant del que es fa amb els nostres diners. Si cada vegada hi ha més pressupost, s'han duplicat els pressupostos en educació i hi ha pitjors resultats, això es podria qualificar, això és un delicte, però és una estafa. És una estafa total. Jo com acabo de pagar els impostos, que em fa encara mal una part meva, o sigui, i això es fa amb l'educació pública, estic donant més diners, jo estic treballant més per pagar més impostos i per resultats pitjors, això és una estafa. És una estafa total i sap greu perquè, clar, jo quan parlo, o nosaltres quan parlem, ens poden titllar de radicals, però és que és la veritat, és el discurs del sentit comú. L'escola no és un espai d'aprenentatge avui per avui. Aleshores, on està? Clar, quines millores? Clar, parlem de qüestions puntuals. No, és un canvi de model el que s'ha de fer aquí, de dalt a baix. Però tot passa, és multifactorial, no? Però tot passa en primera instància per abolir la legislació, que és la LOMLOE estatal i sobretot la legislació catalana. La llei d'educació i els decrets, que és els que imposen aquest ensenyament. Val, canviem. A veure si ens relaxem, tot i que queda pendent ara. Comencem amb la via judicial, que no és gaire favorable per a l'entorn pacífic. Però crec que és molt interessant, perquè si no m'equivoco, vull dir, és una de les característiques del vostre sindicat. Recordem que estàs representant a sindicats de professors de secundària i tu com a advocat has estat la persona que has portat això. O sigui, les sentències que heu portat, sentències que han creat un impacte real al sistema educatiu. Parla'ns una mica. Quines sentències considereu que han estat les més importants i quins àmbits o quines acaben de ser que hi ha ara novetats afectaran el curs que començarà dins de poques setmanes aquest mes de setembre? Bé, nosaltres vam obtenir una sèrie de sentències en les que reivindicàvem els drets del col·lectiu. Per exemple, doncs va haver un cas que van voler trasbassar massivament mestres de l'ESO als instituts, prenent-nos les places als de secundària. Això vam aturar els tribunals. Vam obligar a convocar oposicions al cos d'inspectors perquè tot se feia amb un concursillo. Vam anul·lar alguns articles del decret de plantilles. Bé, això ja és qüestió del passat, però en el que afecta al currículum he de dir que cap altre sindicat ho té. Nosaltres, els estatuts, tenim com a deure estatutari, com un mandat, tenim la reforma del sistema educatiu actual. És a dir, ens obliguem a lluitar
contra el sistema educatiu actual. Clar, un sindicat estàndard el que fa és només defensar els drets del col·lectiu. Nosaltres ho incorporem, això. En aquest sentit, som una mica sui generis. Això ens fa que, amb els decrets d'educació bàsica de la Generalitat de l'any 2022 i el de batxillerat, que és on s'ha desplegat el currículum des del punt de vista autonòmic, en allò que vam considerar que era il·legal, doncs ho vam impugnar. I tenim 2 sentències, una pel decret d'educació bàsica i una altra pel batxillerat. I allà hi ha una sèrie de petites o no tan petites qüestions que s'han guanyat i que clarament redunden en la millora educativa, de la qualitat educativa dels escolars. De què estem parlant? Doncs, per exemple, perquè l'audiència ho entengui, a Catalunya era possible ensenyar per àmbits, la metodologia d'àmbits, a batxillerat, poca broma, i a quart d'ESO, quan això a nivell de l'Estat està prohibit. Nosaltres ja considerem que fins a tercer d'ESO ja és exagerat, que això és la LOMLO estatal. Doncs a Catalunya estava permès fins al batxillerat. Això el tribunal ho va anul·lar perquè era il·legal. Per exemple, a Catalunya era l'únic lloc on a segon de batxillerat no s'oferia la segona llengua estrangera, cosa que s'havia d'oferir. Doncs el tribunal també ho va anul·lar. Va obligar a oferir totes les optatives a quart d'ESO, va reduir la puntuació del treball de recerca, perquè avui és l'única comunitat autònoma que tenim el treball de recerca. I comptava en la nota final el 10% de tota la nota de batxillerat. Això és un disbarat. Per unes quantes hores allà... Per què? Jo haig de dir que aquí faig una mica d'advocada del diable, que a mi m'agrada. O sigui, no tot, o sigui, no deixar una part, però crec que els treballs de recerca, d'investigació, tot això, val? Estic a favor, però que no siguin com l'única via. Val? I tenim com a exemple de model que sempre són entorns privats, amb molts recursos i tal, que no és el cas de l'educació. S'ha intentat, però no s'ha portat a terme els temes, o sigui, la pedagogia del batxillerat internacional, del IB, i realment això està funcionant molt bé. Però clar, és un treball amb menys alumnes, amb més recursos, diferent. Explica'ns també per famílies, no només pels docents. O sigui, què és el treball de recerca? Perquè, per exemple, per les famílies que fan el canvi ara i que entren al batxillerat, i quins, per la Generalitat hi té concursos i tal, està recolzant-lo molt, i per què no us agrada? Bé, torno a dir, abans també hi havia Balears, ara el Ministeri ha dit que no. Catalunya és l'única comunitat autònoma que té, en castellà es diu el trabajo d'investigació, el treball de recerca, al currículum del batxillerat. Això significa un esforç de l'alumne, del professor, etc., per fer aquest treball. Evidentment, nosaltres també estem a favor de la investigació, per suposat. A veure si hi ha tesis doctorals a la universitat, no estem parlant d'això. Si tirem una mica endarrere, jo ho he conegut, això, fins i tot com a professor. Tots els treballs que fèiem, consultàvem l'enciclopèdia, la bibliografia, connectàvem idees, després va aparèixer allò del Rincón del Vago, a l'època ja de les tecnologies, i ara ja estem en el pitjor dels escenaris, que és la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial ja no cal ni el copiar i pegar, ja t'ho fa tot. Llavors aquí ja no existeix bibliografia, ni consulta, ni res. Clar, si el treball de recerca ha quedat reduït amb això, per què estem traient hores i esforços de les altres matèries, les que augmenten el coneixement de l'alumne, i les estem emprant amb aquesta qüestió? No és el que digui jo. Els claustres de Catalunya, ja portem 100 i escaig de claustres de secundària, han votat per claustre eliminar el treball de recerca. I els que no ho han votat és perquè molts directors no permeten la votació. Vull dir que és un sentiment generalitzat. Torno a dir-ho, no és una qüestió de com un principi dogmàtic, no, en contra dels treballs. No. Amb una societat ideal, doncs investigar, relacionar, connectar, és positiu, consultar llibres i tal, però no és així. No és així. I aleshores no li veiem el sentit. Jo ara, potser, això està fora de lloc. Jo és que em sento una mica com si hi hagués una ment pensant a dins del Departament d'Educació, tipus Hermanos Max, potser és una comparació de cinema antic clàssic que la gent no sap, però hi havia una pel·lícula de los Hermanos Max que feien eso de la parte contratante de la primera parte, la tapa que sirve, la traiem. Doncs jo crec que hi ha una ment així que ha vist aquesta pel·li fa molts anys o no, i ha estat totalment traumatitzat, i aleshores diu, per a què necessitem les matemàtiques? Saps què?
fora les matemàtiques a quart de Hi l'ESO. ha alguna d'això. Sí, per què necessitem l'anglès com a llengua obligatòria? Hi ha Fora alguna la d'això. llengua. Sí. Per què necessitem el d'allò? I aleshores treien, no s'examinen, els exàmens, fora els exàmens. S'ha acabat amb el fracàs escolar, com no hi ha exàmens, doncs fins i tot tenim, i s'ha augmentat el fracàs escolar sense exàmens. És patètic. Totalment. Vull dir, és Totalment. absolutament que dir. Això algú pot ser, ostres, és una broma? No, és absolutament real. Augmenta el fracàs escolar, l'abandonament escolar, l'abandonament femení escolar, que és una petita... que s'ha de parar atenció, que també és molt greu, i hem tret els exàmens. Aleshores, potser els exàmens no són la causa de tota aquesta disbauxa educativa, no? Jo crec que ho has definit molt bé, vull dir, és aquesta... No sé la causa de fons. En aquests decrets que he parlat, això és de l'any 22, era quan governava Esquerra Republicana, concretament el conseller Cambray. A banda, és que jo puc demostrar clarament que en aquells decrets, això de les matemàtiques, per exemple, es fan a consciència de que són il·legals. O sigui, se posa un precepte que sabem que és il·legal i tot i així ho fem. No acabo de... És que jo crec que potser algú que ens estigui veient, que sigui família, no se n'adona de que això li treu el dret d'aprendre als seus fills. Vull dir, estem traient el dret d'aprendre matemàtiques. Què implica això? Doncs que no podrà fer programació, no podrà entendre o fer físiques o fer... O sigui, jo crec que potser hauríem de preguntar... Potser ja no hi és les persones que han fet tot el tema de l'AMLOE dins del departament, però, o sigui, quin model de ciutadà volen, no? Totalment. Un model que no necessita de ciutadà, que no necessita matemàtiques, és que no podrà entendre res de robòtica. Un model que no necessita anglès, quan s'havia dit, o sigui, aquí havíem dit fa temps, fa anys, com a mínim 5 anys, que havíem dit que es requeriria, s'obligaria al nivell C1 per primer de carrera per entrar a qualsevol grau. Això és impossible, no s'ha pogut aplicar i no es pot aplicar. O sigui, els alumnes de l'escola pública a Catalunya perden 13 anys, o sigui, 13 anys de la seva vida escolar rebent classes d'anglès i són incapaços d'aprovar un examen oficial reconegut internacional. Vull dir, com a mínim haurien de sortir amb un nivell, no sé. Vull dir, i això fa que l'alumnat que no té coneixements no pugui avançar en el seu desenvolupament adult. Crec que la gent no associa, estan queixant o troben que la queixa només és perquè els nens petits d'escola o el que no té fills, o no sé, però és que estem desqualificant els futurs adults. Totalment. És una generació perduda. És trist dir-ho així. I aleshores no em vull autoposar medalles jo mateix o la meva organització, però quan nosaltres obliguem via tribunal a que el departament, al seu torn, obligui o faci que l'institut oferti una segona llengua estrangera a segon debat, el que estem lluitant és la qualitat educativa dels escolars de Catalunya de segon debat. És a dir, estem fent un profit per les famílies i pels seus fills. Ja no és una qüestió de drets laborals del professorat. Per això deia, i per això incomodem. El nostre sindicat incomoda el departament. Aquestes qüestions s'han plantejat. Per què se mantenen currículums fets l'any 22 en alguns extrems que són il·legals i per què no els revoquen i fem un de nou, amb cara i ulls? No sé, hi ha moltes qüestions. Per exemple, a Catalunya també és pionera una qüestió que diem les hores de gestió autònoma, que se li ha tret a les matèries, se li ha tret una sèrie d'hores i el centre pot disposar d'elles per fer projectes de tot tipus. Són hores que s'han tret d'història. Per exemple, d'història a l'ESO és una hora que perds a la setmana. Home, és molt, una hora a la setmana. Clar, estem o no estem per transmetre coneixement i continguts? D'una banda te diuen volem formar ciutadans crítics, amb esperit crític. No, per formar ciutadans crítics, amb esperit crític, necessiten ciutadans formats i amb coneixement. Si tu tens un coneixement d'història, podràs saber el que és l'extrema dreta, l'origen, fer comparatives i com atacar-la. Va per aquí. El mateix amb temes d'igualtat de sexe, etc. No per eslògans que et van allà posant, no? Doncs això s'ha de fer amb aquestes hores de gestió autònoma. No ho reivindica ningú, només nosaltres. No sé, hi ha molta temàtica aquí, no? Ja. No sé, hem parlat molt de professors, de reivindicacions.
tu què li diries a les famílies? Què li demanaries? Què li demanaries a les famílies abans de començar el curs? Bueno, jo li diria que confia en els professionals, que és l'únic que s'aguanta del sistema. La idea d'anar a classe amb la voluntat d'ensenyar, etc. Que qüestioni i que critiqui on ha de criticar el model, començant per els representants polítics, que es queixin, que ho articulin via les seves associacions, que lluitin per la qualitat educativa dels seus fills, però respectant la figura docent, que ja dic ara per ara és l'únic que se salva del sistema. La veritat és que sí, que tenim la professió docent és com anar a la guerra cada dia amb un somriure, perquè el que hi ha Totalment. en moltes aules hi ha una complexitat increïble. Que mira, tornant a l'informe de la OCDE, o sigui, un dels percentatges en quant a dificultats d'aprenentatge, que és com la meva especialitat, havien disminuït temes com, per exemple, els problemes d'oïda, els problemes de vista han disminuït, i en canvi la presència d'alumnes TEA, amb autisme, o sigui, estaven un 155% més de l'últim informe PISA. El representant del departament va dir que, clar, hi ha més detecció. És cert que hi ha molta més formació, que tots estem més preparats. Això és cert, també. Això és cert. Absolutament cert. Però el percentatge... També és cert, que ha augmentat. 155%, o sigui, i de trastorns greus, que és amb el meu àmbit que veiem, de TELS, o sigui, trastorns greus de llenguatge i de crònics que afectaran a l'alumnat ha crescut moltíssim. Vull dir, això és una realitat. No sé o sigui, no sé si es tracta de trobar culpables o no. No, jo crec que no. El cas és que és l'alumnat que arriba i arriba així, que no es pot escollir i que els docents no estan preparats. No estem preparats per aquesta nova situació. No poden atendre, el professor no pot atendre aquesta diversitat en absolut. Aleshores, és evident que s'han d'augmentar els recursos, però també el que s'ha de fer és un replantejament del model. Però escolta'm, que parlin els experts. Ja el departament ja comença a obrir-se, ja comença a haver-hi veus crítiques en el si del departament, perquè s'estan trobant amb tot això. A mi, ja gairebé per anar tancant, acabant, una altra reflexió que no estava gaire preparada, però, o sigui, després de llegir tot l'informe aquest de l'OCDE de la setmana passada, o sigui, una de les coses que sí que jo he defensat que és un dels principals problemes i part d'aquesta complexitat de l'alumnat és que és l'estat econòmic i social de l'alumnat. O sigui, sempre parlem de l'alumnat amb menys recursos, més vulnerabilitat, i ja arriben famílies amb un estat de vulnerabilitat, amb unes situacions econòmiques de pobresa, d'analfabetització arraigada, que els pares venen de països que no han tingut mai formació. És una situació que a vegades ens costa molt d'entendre aquí. Jo trobo que hi ha molta gent jo treballo amb aquests perfils, però que la gent no entén que algú pugui estar tan malament, no? Però això jo crec que es parla d'aquesta vulnerabilitat i de pobresa econòmica o social de l'alumnat i no es parla del professorat. Vull dir, ho dic perquè si algú pensa que el salari no és una causa, que ja és l'estàndard el baluart de les protestes d'aquest curs passat, però que sense un sou digne també hi ha vulnerabilitat econòmica a la classe docent. Totalment. Els docents com poden inspirar, si tu tens problemes realment amb un sou que no pots llogar una casa, un pis, no pots tenir una parella, fills. Sobretot els primers anys de la docència, d'entrar al cos. És una situació precària. És precària i també és la causa perquè en algunes especialitats no troben professors perquè se'n van a l'empresa privada. Concretament és el cas de matemàtiques. Sí. Claríssim. Sí, una de les coses... L'informe l'ha apuntat, l'OCDE, que diu per fer el pla de carrera s'ha de captar talent. El talent es capta amb un sou corresponent al talent. Els professors actuals ja tenen molt talent i no es veu ni la seva carrera ni el seu talent compensat pel salari actual. L'informe parteix d'una frase que no és d'ells, però també és internacional d'altres informes,
És bona. Diuen, mai un sistema educatiu, la qualitat d'un sistema educatiu estarà per damunt de la qualitat dels seus docents. És a dir, si vols l'excel·lència, has de tenir els millors professors. I els millors professors s'han de pagar. Ja dic, perquè si no, marxen. És un dels... Però no és l'únic motiu de l'abandonament. Si el professor de secundària pogués impartir la seva especialitat, de dir, aquí anem a ensenyar matemàtiques, llengua castellana, català, etc. D'acord que el del sou és un tema, però també hi ha la idea aquesta de poder exercir la professió dignament, sense que t'agredeixen, sense que t'insultin, sense tenir els pares allà dintre de l'aula, que moltes vegades immiscueixen, no? Bueno, és tot un plegat de factors. Sí, estava repassant apunts meus del sindicat aquest nou que està al nostre canal, el SIMP. SMIP, és veritat, SMIP, que és Sindicat de Mestres d'Infantil i Primària, Correcte. Que és una novetat, que fins ara no hi havia hagut un sindicat que representés especialment aquestes etapes educatives amb tantes dificultats i tants reptes. I parlant amb ells, enmig de totes les revoltes de professors, el primer que deien és que el sou ja ho deixaven de banda, perquè és vocacional i perquè la veritat és que el perfil acadèmic dels docents que vam estar entrevistant era increïble. Podien estar treballant a qualsevol lloc amb diferents carreres, màsters, doctorats, i estaven a infantil. És com si fos de menys, de dir, algú li dius, no, i soc professor d'infantil, la gent, de veritat? Amb 2 carreres, màster i doctorat, tal, saps? Perquè dius, no, hauries d'estar en una empresa privada, no està ben vist com ser mestre d'infantil. Bueno, és que amb els sistemes educatius consolidats i potents, doncs és un prestigi ensenyar als més joves. És un prestigi, no un desprestigi. Totalment, d'acord, absolutament. Jo ho he conegut amb ensenyament d'idiomes. Hi ha països, bueno, tema Rússia, parlo de la Rússia d'ara, que amb això doncs se'ls pot fer servir de comparativa. Els millors professors de rus eren els que ensenyaven als nivells més baixos, als estrangers, per exemple, no? Correcte. Bé, Ignasi, abans d'acabar, volem agrair-te que hagis vingut. Educació sense filtres. Recordo aquí el clickbait que si algú vol subscriure's, que és gratis i que li doni a la campaneta per rebre informació, que, sisplau, que podeu connectar amb nosaltres. Tenim mig de l'equip de vacances, però que ens podeu enviar preguntes i les compartirem amb tu. Si algú té comentaris a fer, doncs ens poseu d'on sou i intentarem respondre a totes les preguntes. I sempre fem un petit regal als convidats que veniu, amb tu amb doble, perquè vens de lluny, de fora de Barcelona, amb una calor increïble, en dia de partit aquest, no sé què. És veritat que avui i de vacances, i aleshores, doncs, bueno, aquest és el nostre regal. Molt bé, però moltes gràcies. No, gràcies a tu per haver vingut. I l'última pregunta és obligada, ja saps, sempre fem quin tema educatiu creus que hauríem de portar aquí, a Educació sense filtres, que s'ha d'abordar amb urgència en aquest espai? Mira, jo, clar, parlo des de l'òptica interna de l'organització meva. Al primer trimestre de curs tenim unes jornades, esteu tots convidats, sobre la inclusiva, i alhora tenim una campanya que parlarem de les agressions físiques i insults i sobre el tema de l'autoritat pública. Treballarem aquests 2 punts. Jo crec que els 2 són, avui per avui, és un tema candent i preocupant a la secundària. Estem ja amb això. Un company teu, l'Andreu Navarra, que va ser el primer podcast que vam fer al desembre, crec que ho va dir, i estem treballant i volem portar autoritat. Una altra autoritat, però és força difícil, saps? O sigui que hi estem absolutament d'acord. A més, tot això que ha passat, de les escoles, que hi ha hagut una mica, jo crec que per part dels mitjans, que no s'ha entès bé això dels Mossos d'Esquadra a les escoles, jo crec que s'ha tret fora de context. Bueno. I no sé, sempre acabeu sortint malparat els docents o el tema educatiu, en aquest cas. I res més, doncs, de veritat que estem treballant i a veure si al setembre podem portar 3 persones que siguin representants d'autoritats i que estiguin relacionades amb l'entorn escolar. I res més, l'última pregunta que suposo que ja s'ha dit a altres mitjans és que creus que continuaran les vagues al setembre? Bé, hi ha l'Assemblea Educativa ha anunciat una vaga pel dia 8. No és ben bé els sindicats
convocants, o si ho són indirectament, és l'assemblea educativa. Això és el que sé. Doncs és possible que hi hagi algunes vagues, és possible. Nosaltres vam convidar un altre sindicat i tal, i no sé, no ho tenien clar. Per què hi ha tanta... Nosaltres som molt transparents i com no tenim cap ideologia política, suposo com soc dislèxica, sempre dic mai sé on està l'esquerra i la dreta, jo sempre cap endavant. I visca els dislèxics. I per què hi ha aquesta lluita interna també, o lluita que no conflicte entre sindicats? Jo és que no vull parlar dels altres, nosaltres tenim molt clar el que volem. Aleshores, hem fet les vagues com els primers. Hem lluitat com els primers, i a banda també lluitem als tribunals, això ha quedat clar. Aleshores, entrar ara en un escenari nou de vagues, bé, jo no dic que no, però jo vull saber què és el que reivindico, què és el que reivindiquem, perquè clar, el problema és que això costa diners. Són 100 i pico euros cada dia de vaga. Que perden. Que perden això els s'ha de professors. dir, Home, clar que s'ha de dir. Que les famílies no ho saben, Clar que s'ha de dir. Els profes perden. És dret laboral, tots els treballadors que fan vaga Sí. perden el jornal. Però les famílies obliden. Pensa que com són funcionaris no tenen present. S'ha de recordar que els professors perden diners per cada dia de vaga. Clar, organitzar una vaga ha de ser amb una reivindicació concreta, saber a què vas, amb qui vas i amb quina planificació. Fins ara ha anat prou bé, hi ha hagut millores substancials. El que nosaltres considerem que falta per solucionar no ho arreglarem amb vagues. No ho arreglarem amb vagues. I per tant, no hi anirem. Estem parlant d'això dels canvis de currículum, solució a la inclusió, etc. Temes majors. I no passen ni tan sols per aquest govern, és una cosa més global. Jo també estic d'acord amb vosaltres totalment que és un tema global, perquè en acabat la OCDE és d'àmbit internacional i afecta a molts països, i crec que també és un canvi més profund de societat, però que crec que encara hi ha aquesta desconnexió. I començarà el curs, jo crec que galantet, amb aquest 8 de setembre hi ha l'informe PISA, que estarem aquí donant totes les cobertures i serem positius. I tant. I segur que serà un bon any d'aprenentatge i de tasca docent. I res més, ens veiem aviat. Estem treballant en un nou podcast sobre altes capacitats que esperem fer abans de juliol. I si no parlem, bones vacances a tothom i fins aviat. Doncs això, bones vacances. Gràcies. Gràcies per haver arribat fins al final d'aquest vídeo. Ens agradaria saber si hi ha algun tema que t'agradaria que tractéssim aquí, a Educació Sense Filtres. Escriu-nos-ho als comentaris i, si pots, subscriu-t'hi. Ens ajudes molt. Gràcies i fins aviat!